Hola, què tal? Benvinguts. Ens trobem a la Torre Martí de Sant Julià de Vilatorta, un espai magnífic, un entorn brutal i amb una tranquil·litat d'aquelles que no té preu, vaja. A les meves mans, un llibre titulat Camí de cavalls, i aquí a la meva esquerra, la seva autora, la Noemí Morral. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Al contrari, gràcies a vosaltres. Camí de cavalls és un llibre que és un recorregut, un viatge pels vells paisatges de l'illa de Menorca. Avui no ens porta aquí el llibre en si, però sí que és bo per la gent que no l'ha llegit. Explica'ns, fes en quatre ratlles, mai més ben dit, d'aquest llibre. Sí, doncs es tracta d'un llibre que a través de poesies i dibuixos explica un meu viatge a fer el Camí de Cavalls de Menorca amb tres amigues. Jo hi vaig anar doncs, per gaudir d'aquella setmana i conèixer l'illa d'una altra manera, i em vaig trobar que caminant al costat del mar em van començar a arribar poesies. Els vaig començar a escriure en el mòbil i mira, al cap de 2 anys s'ha publicat el llibre Camí de Cavalls, que recull aquestes poesies i, a més, els dibuixos que jo després vaig fer a casa ja a partir de les fotos que jo havia anat tirant dels llocs així que vaig trobar més inspiradors. I això suposo doncs, que diguem, us porta a altres llocs, podríem dir que transportem el Camí de Cavalls al teatre ara? Exacte. Que una mica és el que hem vingut sí, a parlar avui, sí, eh? Sí, sí, sí. Doncs ara, basat en el llibre, altra vegada amb en Joan Roure com a director, i en aquest cas amb la incorporació de la Karina Amato, que és una ballarina, portarem el Camí de Cavalls, els poemes i dibuixos del Camí de Cavalls a l'escenari. I com es fa això? Perquè doncs ara, dit així, sembla molt fàcil, però m'imagino que no ho és. No ho és. És complicat. Sí, no és gens fàcil i a més requereix moltes hores de treball. Clar, aquí la figura clau és la d'en Joan, que és el director escènic, no? Es tracta de que hi hagi la persona que transporta tot aquest material a l'escena i que inventa i imagina el llibre d'una altra manera, no? Clar, perquè aquí és el tema, no? Tu l'has vist d'una manera, exacte, però clar, transportat al teatre, segurament la visió, en aquest cas d'en Joan Roure, ha de ser diferent, segurament. Sí, totalment, perquè ell proposa coses que a mi no se m'haguessin ocorregut mai, perquè, clar, ell és la seva feina i, per tant, doncs ja treballa en una direcció des del principi, però també juguem molt amb el crear sobre la marxa, eh? Doncs començar amb les propostes que ell dona i ja sobre l'escenari començar a crear. Perquè tu realment fas dibuixos en l'escenari? No, no, però sí que hi haurà, no hi hauran dibuixos amb colors, però sí que hi hauran alguns dibuixos sobre la sorra, i també els dibuixos seran presents en una pantalla gegant que és on es projectaran algunes imatges de Menorca que acompanyaran l'espectacle, dibuixos meus i també alguna cosa de realització en directe. Sí, perquè realment, amb el tema de les imatges, aquí tenim el crac de la càmera, l'Albert Veguer, que, casualitats de la vida, ell, un enamorat de l'illa de Menorca, des de fa uns quants anys, doncs t'aportarà aquesta part, no? Diguem, aquesta part de vídeo, que és la que ell doncs, té per parar un trenc d'imatges, sí, no? Sí, exacte. Va ser molt bonic perquè jo vaig amb una tremesa de missatges per WhatsApp d'aquesta que fas dient ep, que publico aquest llibre. L'Albert em va contactar de seguida i em va dir Noe, que jo tinc moltes imatges del Camí de Cavalls, fa 15 anys que hi vaig. Si vols ens trobem un dia i us les ensenyo a veure si us poden servir. I mira, doncs ara ja ho hem concretat i serà un col·laborador més de l'espectacle. Per la gent que haurà llegit el llibre i digui, ostres, ara al teatre jo ja he llegit el llibre, no? Sí. Diguem, és algo diferent, no? És una cosa que no... Sí. No és allò, jo he llegit el llibre, no, vine perquè veuràs diferent. Sí, perquè la lectura del llibre és un acte íntim, no? Íntim que fas tu a casa i que tu et crees les teves imatges i quan portes això a l'escenari t'expliquen la història d'una altra manera, perquè les imatges són les que estàs veient tu allà, no? I
penso que és bonic i no té res a veure. Fins i tot algú en els altres espectacles que hem teatralitzat amb en Joan m'ha dit, ostres, l'havia llegit i ara hi havia algunes coses que m'havien passat per alt i quan les he vist a l'escena, ostres, m'han tocat, no? O les he entès, o he vist que jo ho havia interpretat diferent, o... saps? L'estrena serà ja, no? El 28 de febrer, si no ho tinc mal entès, a Vic. Sí, el 28 de febrer a l'Atlàntida, a Vic, i després tenim també ja un altre dia programat, el 20 de març al Sirvianum de Torelló, i el 18 d'abril a l'Esperança de Gurb. Molt bé. I a part, també, que això ho hem concretat ara aquesta última setmana, a la Festa Major de Sant Julià, com que jo havia viscut molts anys aquí, i bueno, això en Roger té l'hotel i la meva família està molt vinculada, m'han demanat si puc fer el pregó de la Festa Major i enllaçar-ho amb l'espectacle. O sigui que serà un concepte de pregó diferent, molt bé, molt bé, que crec que pot tenir també doncs, una bona acollida. Ho dèiem ja per acabar, ho dèiem abans de començar, avui dia presentacions de llibres, novetats com aquesta que fas tu, és necessari ja, vaja, la paraula innovar, que és la cara fem servir molt sovint, és molt necessari i en aquest món més que mai, jo diria, no? Sí, sí, sí. Totalment, perquè, clar, necessites generar a la gent doncs, una experiència, no? I, clar, potser les presentacions de llibres doncs, és més complicat que vingui gent, perquè, bueno, no ho sé, clar, ja s'han fet tota la vida i quan planteges una cosa nova, com és això, un espectacle, una peça escènica, una lectura dramatitzada, això fa que molta més gent vulgui venir. I penso que pels autors doncs, això és molt important, és important, no? Generar aquestes noves experiències. Ara, evidentment, estàs amb això, en ple, que ja t'ocupa més del que tu poder voldries. Tens ja algun altre projecte? Perquè sempre penseu més enllà, no? Tens algun altre projecte en ment? Estic fent algunes col·laboracions més amb el tema d'exposar, d'exposicions d'art, que això ja també es anirà concretant. I després també el projecte que tenim amb la meva tieta de la peça escènica on transmetem la idea que l'art pot ser transformador de les nostres vides, això també ho volem anar evolucionant perquè és un missatge molt potent que si el podem fer arribar a la gent doncs els pot ajudar en qualsevol moment que estem vivint doncs, experiències que potser ens costa, no? I vull dir que aquestes dues línies, a part de la del Camí de Cavall, són les que ara vull treballar una mica. Doncs molt bé, ja ho saps, pots comptar amb nosaltres per anar-ho portant a la gent de casa. I ja sabeu, doncs, l'estrena el 28 de febrer a l'Atlàntida i el 20 de març al Teatre Sirvianum de Torelló i a partir d'aquí doncs, anirà continuant, no? Noemí, felicitats perquè realment val la pena i també encoratjar tota la gent que s'animi i que vingui a veure aquest Camí de Cavalls, ara, a més del llibre, també en el teatre. Gràcies. Gràcies a vosaltres.